tal, catalonistes? Com va això? Doncs us preguntareu, què hi fas aquí, Millennial Max? Doncs sí, us porto la primera reacció a un partit. Ahir per qüestions tècniques no vaig poder fer la reacció del Betis-Barça, a la Cartuja, amb aquest resultat de 3-5. Hagués estat guai començar així. Però ho farem amb aquest partit que enfronta el Real Madrid amb el Celta. Al Bernabéu, un partit que a priori es preveu de resolució fàcil pel conjunt madridista. Vem dinàmica positiva després de la victòria a Sant Mamés per 3-0, 0-3 en aquest cas. I tenint en compte que dimecres vinent rep el Manchester City el Pep Guardiola, doncs més els hi val confirmar aquestes sensacions positives. I la veritat que venint un Celta, que no seria el rival més difícil a batre, doncs es preveu que el més probable és que el conjunt blanc s'emporti els 3 punts. Però esperem ser talismans i que el conjunt blau cel ni que sigui arrenqui un empat. D'aquesta manera mantindríem els 3 punts d'avantatge i si s'alineen els estels i arrenquen una victòria, doncs un puntet de més mai fa mal per mantenir aquests 4 punts que actualment són els que ens separen del conjunt madridista. Així que veurem si portem sort. Queden 5 minuts perquè arrenqui la cosa, així que anem a reaccionar-hi. Let's go! Aquí la pregunta serà en quin minut catalonistes piten el penal al Madrid. Serà interessant saber-ho. Jo dic que és a la primera part. I dic que és abans de la primera mitja hora. Y donde además pues es una leyenda nacional. Absoluta. I si no, si es complica la cosa, a les acaballes. A Bolívia para una fase final Ja tenim a Hausen al palco, junt amb Trent Alexander-Arnold, que es va lesionar l'altre dia, i l'Age amb trenes, i això arranca. Endavant. La Sanital i endavant. Muy clásico, no el suyo, no el clásico de azul celeste, balón que cruza buscando en el costado. Veremos cuando el Madrid ataca, ojo. Ojo, per Courtois. Cerca de Tchouaméni, está cambiando de posición en algunos partidos y va a jugar más en la base. No sé què ha pitat. No, hi ha un jugador del Celta que està al terra. No sé si es un golpe o Se interesa por el jugador. Sí, Pablo Durán s'ha quedat com estabornit, a veure què ha passat. Dice que es el hombro, Borja Iglesias. Se ha caído. S'ha caigut sol, Se ha quedado solo. Sí, Ha relliscat. el hombro. Si s'ha fotut a l'aire a l'ombro. Ya es mala suerte. Que no hagi fotut aquí un Dani Olmo, primera carrera, no jugada ya, de la primera carrera del partido. Hòstia, lamentable, no? Te resbalas, pero Esperem que no tingui res, però... de forma instintiva. A Bellingham le van a presionar, un 2 contra 1. Que bé la pressió del Celta. Jugadores brigueses. No ha durat molt la possessió, però havien pressionat molt bé i havien recuperat. Vinicius dudaban ir a la Però profundidad. Tchouaméni Deja en corto para aquesta temporada està molt i molt bé. posicional con a Aurelian Tchouaméni. Y el Real Madrid con balón. Ha recuperat ràpid, ha esmenat ràpid el seu propi error Siendo Fede el que parte i la pilota torna a ser pel Madrid. como extremo, una posición que no le Però el Celta està mossegant, para todo, ¿no? Fede Valverde. Está mordiendo el Celta, los jugadores que hòstia, cosa que dic, cosa que diu el Carlos Martínez, en corto el Real Madrid por el lado izquierdo, arranca por ahí Kylian Mbappé que va a encontrar en su camino. No seré jo un gran narrador. Dentro, deja la pelota tranquilamente para que Des d'aquí un petó. busca desde atrás a TT Marpidiella, el millor narrador de Twitch Barça, Viene en corto Fede Valverde, recibe por el exterior, se junt amb abre. el Rafa Nández de Culera de News. Reinicia la jugada por el lado izquierdo, el centro buscando la diagonal. En la profundidad, algo que se ha visto poquísimo esta temporada en el Real Madrid, que casi lo demandábamos aquí en los partidos. Bueno, y a ver si Se han visto pocas cosas en general, Álvaro, perquè el Madrid no juga absolutament a res, més enllà de La pelota Javi Rodríguez desde la presión de Bellingham, el Madrid intenta morder. que bé que ha sortit del Celta ara. Tarde Fran García y ha salido fácil con la pelota Durán. Ha tocado para jugar con És que veieu, cosa que dic, cosa que diu el Carlos Martínez, Moriba. Ahí está progresando uno de los dos mediocentros. Doncs això, el Madrid, més enllà de patadón per arribar a Mbappé perquè corri i inventi i faci gols, Luego le tocará i que Courtois pari, el Madrid no juga a molt més res. Miguel Román nuevamente atrás para Heras, la toca en corto. I més que res perquè es parlava molt de l'inici de temporada del Barça, que no ha estat bé, sobretot a Champions, que és on hem naufragat més, com aquell qui diu, però clar, sí, el Barça ha estat sense Joan Garcia, La pelota Raúl Asencio. sense Rafinha i amb la Vinya a la mig gas. Tu treu-li aquest inici de temporada a Mbappé, a Courtois i a Vinícius al Madrid. És que... I tot i així, ara mateix, 3 o 4 punts, ara no recordo quants. Ara mateix 3 punts només, però tot i així som líders en solitari per davant d'ells. Pero está Vull dir que parla molt bé de l'equip o molt malament del Madrid, segons com es vulgui veure.
Ja ho diré demà. Accionar al Sí, Inter. sí, Courtois que no té línies de passada clares, No, Asensio, porque no creo no té ningú que realment s'ofereixi, que los carrileros allí se perquè és que no té peloteros, realment. Muy delante. Aquí Vinícius... No, ja no. Falta Vinícius, dona la llei de l'avantatge, ben aplicada. Bueno, Catalonistes, minut 6, es un jugador que se desmarca muy bien. i de moment, Rápido, tiene muy buenos movimientos. qui té més clares les idees a l'hora de jugar amb i sense pilotes és el Celta, però claríssimament. Ojo, Mucho riesgo ese balón. molt bé. La pelota Pablo Durán intentando salir. Oh, s'ha tornat a relliscar. Molt bé. No es solo momentáneamente porque ha conseguido encontrar a Pablo Durán, tire por Que dentro. bé, A Miguel Román va a controlar la pelota delante de Arda Güler. La molt bé el Celta. Le llega el balón a Marcos Alonso. Llega Román. El Celta sap a lo que juga, eh? Hacia la banda. Aparece Brian Zaragoza. Atención a Brian. Vinga. Que tiene mucha capacidad en el uno contra Que uno. bé. Se le va a Asensio. Se va por dentro. Que bona. El balón acaba de Sí, senyor. segundo. L'has de fer. Pablo Durán se le ha quedado. No, home, no, fill meu. Están fuera de Ha trigat 8 dies en fer el control i tot plegat. Zaragoza en 1 contra 1 es mucho riesgo porque es uno de Pues aquesta ocasió era molt i molt bona, eh? Com s'ha fet Asensio. un partido complicado. Canyo inclòs. Tira. Raúl. No hi havia fora de joc. Y si no lo es, Justo. lo parece, ¿no? Sí, justito, pero parece que sí. Jo crec que no ho era. Jugada, entrega para Carreira, que se quedó en este costado, con Marcos Alonso. Va a buscar la profundidad. Qué buena. Alonso, sale Thibaut Courtois, se queda a media salida. Y atención. Falta. centrada. Atención. Ha pitat fora de joc. Sí, pero S'ha de jugar moltíssim Courtois aquí, eh? de no salir Yo creo que claramente. Valverde con todo. Fede Valverde intenta llegar a Mingueza, que le persigue. Valverde, que és un altre jugador que jo mai li he vist res, més enllà de que corre i xuta fort. Según el asistente, y el balón para I és un pulmó, però Celta. molt bé el Celta. Ui! Era boníssima la idea. Evidentemente, si estaba Asensio cerrando, iba a tener mucho espacio Brian Zaragoza, Es pero que no el Madrid, precisó. Madrid, los problemas de la presión. Sí, yo estoy- No, és que tingui problemes al Madrid de la pressió, és que no pressiona. I el Celta està sortint com vol, eh? Luego tiene una eficacia tremenda cuando lo Després falta que tinguin davant hace rival, con lo cual la contundència que han de tenir, però... Intenta cambiarlo Xabi Alonso. En canvi, al Madrid li costa sortir, Pero perquè és que no té peloteros. L'únic que més o menys treu bé la pilota darrere és Hausen, que avui no hi és, Javi Rodríguez consiguió enviar para Fan. i el migcamp és inexistent en termes de creativitat. Va a cambiar el juego Per hacia tant, la de Fede Val- ha tocado la pelota en contra. no hi ha idees, eh? No, el Madrid no té massa clar el que vol fer amb la pilota, eh? Fede Valverde en el- riesgo, pero vamos. Guti també sembla que tingui sobre un encostipat d'aquests històrics, eh? Estaba esperando Carreira esa pelota Unos metros más. O, no, és Guti encima. o és Maldini? La fortuna És Maldini, crec. no le ha caído en la- Ya está con la No, és Maldini, que l'altre dia ja tenia una veu que semblava que, vamos, El equipo líbico, que parlés des d'ultratomba. Román, Mingueza, también lo hace Franca. Que bé el Celta. Sale a las mil maravillas. El Celta surt... Balón largo, Oh. creo que fuera de juego. No. Va a llegar de todas formas Thibaut Courtois. El Celta sale muy bien porque lo hace muy bien, también porque el Madrid está presionando bastante mal. En la, Sí, aquest és el tema. del Celta. La pressió és paupèrrima. Militao. Molt desordenada. Marcador caminando, Ricardo. Crec que el marcador... Bueno, el marcador no, el rellotge del partit catalonistes no està bé. Per tant, quan busqueu els gols, la reacció als gols, no mireu la cronologia tant, Todavía más. ho poliré en properes reaccions perquè no està bé. Jo aquí veig que aquí a la gravació marca 14:07 i jo el partit que estic veient encara estem al 13:45 ara mateix. Per tant, hi ha un delay important. Ojo! Pelota algo larga para Però- la llegada de Pablo Durán. Era ahí, Que ¿eh? Pablo Durán, per favor, aquesta l'havies de controlar. Mare de Déu, el que ha fet. Oza, el A vegades Celta para que llegue prenen unes decisions que no acabo d'entendre. la jugada con Starfelt. Però bueno, Este para Marcos els professionals són ells. Alonso. Se mete dentro para Miguel. El Celta està bastant còmode amb la pilota dels peus. Incorpora. Trobo? Buscar el disparo. No. Mingueza termina entregando Centrada? a Zaragoza, que parece que se va a jugar el centro. Home, no. La pelota ligeramente en Fede Valverde, le cayó Home, a no. Bellingham. I en una d'aquestes, La contra el Real Madrid. Ya corre por la banda Jude Bellingham y atención al arranque de Kylian Mbappé. Mbappé està molt sol. De momento se deja el balón atrás, pero Ha hagut d'anar a buscar la pilota Abre Aurelian a 10 metres de la frontal de l'àrea pròpia. Fede Valverde busca la Però ara, diagonal. bé, molt bé la defensa del Celta. Como los A veure aquest córner, esperem que no acabi en res. al segundo palo en el área, este va al primero. Uf, Sacaba la pelota, Rado debajo de los palos. paradón de Radu. Militao, ¿eh? Era Militao el que había ganado el balón en el Gran rematada Militao. Rado acaba de evitar el primero de la noche. Sí, i tant que l'ha evitat. Centro, la toca. Que bé la parada de Radu. Vemos de nuevo el paradón. Molt centrada, això sí que és veritat.
Entra muy solo, buen, Entra, sí. buen balón de Gullit. Ah, no, No, fíjate, no. Bellingham. Bellingham, no Militao, ha sigut Bellingham. Pero el que toca la pelota. No, fora de joc. Balón largo, atención que no vas a poder salir. Qué buen control orientado. Y ha llegado, Era fuera de juego. pero ha llegado Militao Qué con una bestia. desventaja. Otro que se ha llevado un golpe en la. Cuidado que se ha hecho daño, sí, sí. Ojo, Militao. Golpe se está llevando. Es rotura fibrilar. Tiene Porque pinta. Ojo, Militao, que s'ha lesionat. Eso no Además, engaña. este suele estar Sí, sí, acompañado aquí ja fa cara de que s'ha trencat. Sí, hòstia, quina mala sort que té aquest paio. Quina mala sort que té Militao. Aquí, honestament, aquí no hi ha colors. Hi ha escalfa Rüdiger. Rüdiger porque le Doncs mala pinta, per Militao. Sap greu perquè és un jugador que no aixeca el cap i és un tros de central pero ahí va a tener que top mundial está diciendo Xabi Alonso que i no acaba de fer net mai. Absoluta mala suerte al Així que nivel esperem que no sigui greu. el mal apoyo No, perquè a part de tenir que té un físic espectacular aquest tio. con Pablo Durán. Ahí. Sí, s'ha fet, sí. Sí, sí. Le muerde el Això cocodrilo. té pinta de que són mesos, El gesto. Comentábamos el otro Ja día no juga fins l'any que ve, aquest tio. que No hay duda. obviamente Mare meva, quina mala hay sort. que esperar, pero qué Ah, pena. esperem que recuperi aviat. No es para Ja dic, menos. en aquest sentit no hi ha colors aquí. No está teniendo demasiada suerte con las lesiones en los últimos años. Nada. Gens de sort. Sale de Mira una que para meterse en otra. Totalment. El mérito que tiene después de las dos lesiones graves. Corre. Molt bé. Amenazando con este hombre. Atención a Brian, vinga, fes-te'l. Fede Valverde. Fes-te l'Asensio. Allá en Zaragoza, Raúl Asencio delante. Que bona. Hacia el otro lado queda dividida. No, però vés-hi abans. Toma fe, Fran García que Carreira. Y se llevó la pelota. Carreira... Cortó el avance del Celta. Cap de les passes que li fan se les acaba de creure. No has d'esperar la pilota aquí, l'has d'atacar tu. Tchouaméni. Antonio Quina llàstima, perquè era una jugada molt clara aquesta també. Marcos Alonso Qué buena. metiéndola dentro para Borja Iglesias. A la Qué media buena. vuelta, intentó una ¡Oh! pase como de cola de vaca. Se está moviendo muy bien. Sí, Borja. sí. De hecho, la jugada anterior ha salido muy bien del área. Quasi la dien, Y descargar. Ho havia fet molt bé aquí Borja Iglesias. Muy bien él. Lo hace Madrid muy- las Doncs de moment el Celta dominant, Está costando ser profundo. La está escondiendo muy bien el Celta. Intenta presionar ahí el Real Madrid. Sí, sí. La pelota Javi, Tenen molt clar el que han de fer. para quitar Molt bé, molt bé. de encima Vinicius y otro Carreira. I el tema és que el Madrid tampoc pressiona, saps? No és allò que diguis... Está pidiendo ahí a El Celta està jugant bé perquè el Madrid també li està deixant. Vamos, que genera. Això ja sabem com va. Metiéndose por dentro. Tenen una i cap a dins, no? I si no, un penal si fa falta. Insiste, Però, molt bé, pase allá, en Kylian Mbappé ya ho han solucionat molt bé, perquè Mbappé sí que està endollat, com sempre. resolvió el Està sent el millor de llarg de la temporada Toca del Madrid junt amb Courtois. Entre una piedra en uno. Radu perdent temps ja, al 28, això no mola. Al finado en La baixa bé Borja Iglesias, semblava. Rüdiger llegó L'ha tocat, però Murió no ha arribat. Para Borja Iglesias. Ya está con el balón a Arda Güler. Que Borja Iglesias és un tros de paio, Se resbalan Se mucho resbala los también. futbolistas. Sí, sí. Ha aparecido El, poco Güler y la gespa està trapella. muy poquito los dos. Ahí va el lanzamiento de Rüdiger. I era bona la passada, Javi Rodríguez porque esa pelota buscaba la carrera. Era molt bona la passada de Rüdiger a Mbappé. Yo creo que el Real Madrid Fase bastant tranquil·la del partit. Que va al espacio, toca abre Frank, Quan el Madrid té la pilota no sap ben bé què fer, pide al pie pegadito a la banda Vinicius. perquè el Celta replega molt bé. Se va hacia el costado Bloc izquierdo. baix, Deja tanca la pelota, espais, s'ajunten encuentra en su i el Madrid no troba línies de passada. para Vinicius. Vinicius I com que no tenen un creador, intentando organizar la jugada desde els és molt complicat. En canvi, el Celta, la banda. Raúl Asencio le pide a Valverde que quiera que ara recupera Dilaix, molt bé. no hay rupturas. Exacte, no hi ha res, no hi ha sorpresa. Yendo comodísimo, todo pase al pie. Ojo ara que han pillat. por parte de S'està queixant Borja Iglesias perquè li han fotut una plantofada important Ando, i l'àrbitre ha considerat que no hi havia absolutament res. abre carreras el balón. No, parecía Un altre, Rüdiger, un altre que et xuta des de casa seva perquè és que no saben què fer amb la pilota. y la misma osadía y las mismas posibilidades. Estan sense idees. Bueno, el que ve a ser el Madrid aquesta temporada. Pero Que o ho fa tot aquest senyor que veiem a la pantalla, Mbappé, o ningú, perquè Vinicius aquest any tampoc és que estigui especialment encertat. como que están no encontrando la solución. No troben solucions, no. Encontrando. Esa es la Vinicius hasta El públic protesta perquè estan perdent molt de temps a l'hora de treure de porteria. Está perdiendo tiempo. No pudo. Fa especialment ràbia que aquest Madrid ens guanyés perquè és que no tenen absolutament res. Sí, però res,
i espero que, crec que és dimecres, el City faci la feina, que ara torna a estar en una bona dinàmica, perquè aquest Madrid és absolutament pla, gris, previsible, que qualsevol equip més o menys decent li fa un strip. Que bé, Mingueza. ¿Cómo arriesga, pero Arriesga en sus salidas, Mingueza tocando. Sí, molt arriscada la passada, però li ha sortit de puta mare. Intenta irse Carreira, también correcto. Molt bé. Un buen balón por dentro para Mingueza que sorprende. Le quiere No, home, no. Arda Güler. El pase es malo, pero había muchísimo espacio. Obre la banda, que era molt més senzill. porque estaba muy bien ahí. De atención que tiene Ojo, que hi ha perill. uno se va a ir hacia afuera, se va hacia la zona de remate. Viene Tchouaméni en la ayuda. I aquí al Madrid se li apaga les llums. Jude Bellingham nuevamente en la frontal del área. Tchouaméni ha jugado en cortito. Aquí se'ls hi baixa la persiana i no saben què fer. Si no hi ha espais La derecha a Kylian Mbappé. Recibe i Mbappé no té por delante de Borja Iglesias la pelota. com fer de les seves, el Madrid no és inofensiu, bàsicament. Hacia atrás sobre Línia de 5 Está dentro en el pico del área esperando del el pase de Celta, frecuencia a Vinicius. tanca espais Sale hacia el exterior, recibe Tchouaméni. i o tiren de genialitat o no, el Madrid no rascarà. Expulsada por Bellingham. Viene a corregir. Molt ben plantejat el partit per part del Celta, realment. Para Güler. No rompe nadie. O sea, absolutamente. No. Pelea Vinicius, se la lleva de cabeza dentro del área. Vinicius que busca el centro para Mbappé, le cae a la media vuelta, el disparo. ¡Fuera! Només faltaria que marquessin així, Estaba algo forzado para Arda Güler porque le quedó el balón un pelín. De rebot en rebot i perquè me toca. L'ADN del Madrid, també t'ho dic. Pierna buena, pero aún Se li tira sobre la pilota a Güler i no pot rematar bé. Darle con el Però era un penal, pràcticament. Tira el pie hacia atrás para poder encontrar una manera. És que no pita una falta a favor del Celta, però vamos, ni que el matin, l'àrbitre. Y al final el gol Valverde, que a la banda, és a dir, d'extrem, és hacia atrás un, para un, Rudiger. un cono, literalment. No porta absolutament res. Bellingham, el control largo. I... Bé. Borja Iglesias, atención al envío de No, home, no. Lo que ha intentado Mingueza porque había Mingueza atención ahora que el que llega con espacio Kylian està bé a ratos, però jugarà. a traer contrario. Que s'està jugant en una porció del camp molt petita i això afavoreix al Celta Tchouaméni delante de Borja Iglesias. de replegar-se, de tancar espais i que no hi hagi idees per part del Madrid. Hacia la profundidad hacia De moment el Celta està portant al Madrid el seu joc, el que vol jugar. Viene en corto a recibir, pero Que bé juga el Celta. tocando a las mil maravillas. Borja Iglesias buscando el Vinga. Ara sí, solo se precipita de primeras s'ha precipitat. en la jugada Román. y se jugó la expulsión carreras. Ha tingut molta por del defensa, Echó mano y se lleva moltíssima por de que li arribés al defensa i ha xutat molt lluny, Tenía dificultades para salir. sense potència i fàcil per Courtois. Muy bien el conjunto vigués. Es un equipo Ha xutat des de fora de l'àrea. Golpea regular al la Sí. con el balón un poquito encima del cuerpo. Tenia moltíssima por de que li arribés al defensa. Remate con Aquí has d'anar amb més convicció. buena llegada del Celta. Un cop a dins de l'àrea, si et toquen i amb sort és penal. Claro, esto És fàcil dir-ho, però a los jugadores del Real Madrid también les hará dudar en fa la sensació de que la pilota li ha cremat cada vez que a presionamos. Pablo Durán i no t'ha de cremar. no emparejan. Ahora igualmente porque Celta se ha equivocado, pero ya tenían superioridad por este costado. Però el Celta molt i molt bé, Está mucho porque los de arriba no orientan. Que ja sabem com acabarà això, però... Es que es una cosa clara, el resto poco pueden hacer. Ya luego estás desajustado. Les sensacions del Madrid de cara a la Champions, Los primeros que presionan es fundamental. no sé si preocupants, però li hauran de donar una volta al tema, perquè el City no és el Celta, evidentment. Un eslabón que no funcione, un equipo En el balcón del área, el balón al punto Fora. del penalti. Hay que Surt el porter. para evitar el córner. No lo va a tener fácil. Què fa? Sí, hizo lo que debía. Porque, primero porque había perdido el lugar, la ubicación y después porque si toca de cabeza Quasi la lia, fuera del terreno de un juego. jugador lesionado del Celta también. Sí, y continúa Mbappé fuera. Brian, ¿no? Sí, no es Brian. Pablo Durán, crec. No, es Román, yo creo. Ah, Román, sí. No, Durán. Miguel Román, sí. Sí, sí. Miguel Román tendido en el área y como te decía... Però Miguel Román estava de peu, no? se pone me parece que es el dedo anular de su mano izquierda. Que, bueno, pues ¿No es Pablo Durán? recomendarle. Hacia abajo. Bueno, es que acordaos que si es Pablo Durán... Es Pablo Durán. Pablo Durán, porto dient-ho fa estona. Claro, es que estaba, es Pablo Durán, hombre, sí. si está con aquí, pues sí. S'està ressentint de lo d'abans, de l'ombro d'abans. Descolocar ese hombre. el descanso, Igual per això abans ha rematat com ha rematat, també. Pues aunque haya tenido que salir del Igual està fotent mal i per això no acaba de girar rodó. També podria ser. que se ha revisado con más detenimiento Pablo No, no. Durán. 15 segons pel 45.
Corner pel Madrid, esperem que no facin algo psicològic i a veure quan afegeixen, no crec que facin massa. Un minut o dos com a molt, jo crec, Que podrá salir enseguida. perquè no hi ha hagut gairebé interrupcions. Va a golpear la pelota. 4 minutos. Ahí va el lanzamiento el primer palo. Com es nota que van empatant. La pelota que le va a caer en línea de Penal. banda, saque de esquina. Ui, pensava que el buscava, No protesta lo más mínimo. No l'ha protestat, no. De Mbappé, cuando ya entran en el área tienen un Hay peligro. que claro. pensárselo mucho, para meterle el pie a Claro, Mbappé. Sí, clar, perquè amb qualsevol contacte et piten penal. Carrera es rápida. Está fuera de juego Kylian Mbappé, pero no Vinicius y la pelota le va a caer. Frank Pues gol. Quin paradón. a Rado. Quin paradón de Radu. Tiempos, la intervención del guardameta Gran aturada de Radu. en dos tiempos. Da la vuelta. Ara ho estan fent bé en atac. Balón para Kylian Mbappé, arranca Kylian S'estan trobant més còmodes al Madrid. Consigue enviar el balón para Jude Bellingham dentro del área. Jude Bellingham que pone el centro y marca Uf. que la toca como desde atrás. El remate La más golpea, difícil, no es ¿eh? nada fácil. Ha rematat molt bé Vinícius. És molt bo, el cabron. Lo que hace y buena intervención de Rado en dos tiempos. Sí, sí, molt bona intervenció del porter. Otra vez al primer palo. Esta vez todo termina en Corner. porque Serà l'última acció, jo crec. esquina para el Real. Fede Valverde que intenta Sí, la volea. Valverde es pensa que cada dia és festa, saps? Pues estamos encarando ya el último Que minuto xuti de d'un la xuti i primera anirà parte. a la creueta. I no, fill meu, no. Santiago Bernabéu. Al final el Real Madrid- Serà treure de porta i s'acabarà, jo crec, perquè amb el temps que perd el Radu aquest, Está faltando tiempo. columpia molt. A mi això em faria molta ràbia. Es cierto que haga esos desplazamientos. Deixarà... No deixarà acabar ni aquesta jugada. Final de la primera part, Termina la primera mitad con el molt gris. Sí que ha apretat aquest final para el Real Madrid de la lesión de Eder Militao, que de primer temps al Madrid. Ha tingut una opció molt clara Mbappé para saber el alcance i Vinícius, però... Bueno, i la de Güler, però... El Celta també les ha tingut, així que... A veure què passa a la segona part. de momento al descanso, partido igualado. Doncs bé, comença Catalonistes aquesta segona part, on jo crec que ja veurem gols. Molt m'estranyaria que això no acabés amb una victòria madridista. Molt al meu pesar. Però ojo amb aquest Celta perquè ha tingut ocasions prou clares com per donar la sorpresa. Un poquito Valverde, Sí, Valverde Le llama la atención al colegiado Fede Valverde porque ha impulsado la pelota. bastant desaparegut. Las instrucciones claras de apretar. Home, han d'apretar, clar, han d'anar pel gol. Llegar y lo consigue Fede Valverde. ¡Disparo! Sí, doncs mira, abans parlo... És que no sap fer una altra cosa que això, eh? Busque ha sacado la pelota. Valverde no sap fer una altra cosa que el que acaba de fer. Ara ho fa molt bé. Que le pega. Xuta fort i ja està. No l'ha col·locat ni res. Blanco. Altre cop, la repetició No pasaba. del xut de Valverde, Que llevaba ahí. lo de que anava centradíssim. Robocop. Le da un poquito No le con, pega bien. con un poquito de la espinilla. Sí, con Por eso sale- primera parte de la Perquè és justet, Valverde és justet tècnicament. peine. Si és que jo no entenc com el tenen tan endiosat, sincerament. Balón para el És un tio que és tot punt d'honor, és tot energia, és tot orgullo i corazón, que dirien ells, que els agrada tant, Toca hacia atrás. i cobreix molt de terreny, Bueno, i ha fotut golarros d'aquest tipus, però tiene la pelota en su poder. A todo esto sigue Frank. a mi Valverde mai m'ha dit absolutament res. Renqueante, muy renqueante, habría que decir. Tuvo que salvar la fe de Valverde. Ante Brian Zaragoza. Se frena ahí, recorta por dos veces, intenta arrancar. Qué poderío. El poder se va de todos y al final... És que... No lo entendió Güler. No, perquè només sap fer això, no sap decidir tampoc. Y la jugada. Como salía. Que poderío, sí, clar, per potència física, però és que... Conducción absolutamente potente. Va I no té IQ tampoc, futbolístic. Celta consigue salir. Roja, que hay un jugador que rompe Però dóna-la ja. línea defensiva Mare meva, la tenies a banda claríssima, dóna-la ja. para venir al entrelíneas. Ha sortit apajarejat, el Celta. Entendido Mingueza con Biliot. Ya está jugando la pelota al Real Madrid. Mingueza no acaba de... Acudiendo ahí. de girar rodó aquest Jugador partit. recupera la pelota y construye como medio centro Mingueza. Parece que quiere romper el Real Madrid. Però se'ls hi paguen les llums, eh? Que bona! El balón para Ah, massa forta. Largo. Era clarísima, ¿eh? Sí, era molt clara, sí. Y un pase fácil. Als dos equips se'ls hi estan apagant les llums, se'ls hi està baixant la persiana de 3 quarts cap endavant. Que ahora la defensa, Quan arriben a 3 quarts, con la línea un poco más adelantada. no acaben de prendre bones Para decisions. que Mbappé, Vinicius. Bloc baix del Celta, replegats, juntets, tancant línies de passada. Buscando la pared es doble, no puede. I no, però no la regalis així.
Pero el despeje de carrera termina nuevamente en poder del Real Madrid. El cambio no le salió contra Mingueza, el repelió. Atención al lanzamiento. És que Mbappé tampoc és que tingui excessiu regat, A la entrada de Fran García, pero le Bueno, salió actualment el jugador del món que té més regat és Lamine Yamal, això per descomptat. L'any passat hi havia una estadística brutal que li treia com el doble de regats dividido. a Doku, Salido del envío. que era el segon del Manchester City. Con suerte era peligroso lo que hizo. Mare de Déu, però per favor no regalis la pilota així. Molt malament ara de moment el Celta, eh? Celta de Vigo. A pesar del Idees molt clares la primera part, ara no sé si és pel desgast, pel cansament, no sé per què és. jugando con Sí, perquè el Madrid també està més ordenat i pressiona millor, por la izquierda se acumula. però el Celta de moment ha sortit adormit aquesta segona part, eh? Ha tocado el balón para Peli. Envía acá. La pressió no és efectiva tampoc, Donde tiene mucho espacio para continuar. i el Madrid segueix sense idees, però com a mínim viu més tranquil. Mete dentro, la deja pasar a Zado. I en un moment o altre caurà. Caurà el primer gol perquè ara sí que el Madrid està ja Venía arrancando. Kylian Mbappé en modo asedio por el centro. i aquest setge normalment, Asensio y no. com deia el bo d'Ancelotti, Esta vez sí, Kylian Mbappé, el que arranca, mete un balón interior. Mira. Aparece Vinicius, la quiere dejar. molto longo al Bernabéu. Le quedó la pelota larga. 90 minuts. Que bona. Brian Vinga, va. Emparejado Vinga, Brian. a Rüdiger. Va contra él en el mano a mano. Que bon... Ui, sí, passa aquesta, per favor. Pierna Álvaro Sí, sí, ha estat molt bé aquí Álvaro Carreras perquè la pilota anava directa a Borja Iglesias, que hagués tingut pràcticament un penal, inclús millor. Bona acció en atac del Celta, que per fi ha despertat una mica, i bona acció, mira, ara sortirà Rodrigo. Hòstia, és que el joc és estàtic per part dels dos, eh? Intentar arreglar desde el banquillo. Que bé. Por dentro, Ilais Moriba, Ilais que abre la pelota para Brian. Brian dentro del área, Borja Iglesias esperando el envío. ¡Taconazo! Gol, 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 gol! ¡Vamos! Metió la espuela para poner por delante en el marcador al ¡Vamos! un golazo extraordinario. Hòstia, la defensa aquí... Muchísima calidad, Vilios, que lee perfectamente el La defensa aquí no sé què ha fet, però... Iglesias, pero la solución Bueno, que encuentra 0-1, salta la sorpresa al Bernabéu, de mucho Courtois cagant-se en tot, de marcar en el Bernabéu. no hi ha per menys, perquè és que ha rematat 8 de la segunda mitad. i tampoc ha sigut una rematada, no ha sigut ni un centre tens, 0-1 en el difícil de defensar, ni una rematada que diguis inapel·lable, saps? Solo jugador que esté acosado, ¿no? Como Aquí no hi ha fora de joc. Pasmosa aquí está un poco justo. No n'hi ha, Álvaro no n'hi ha. Fíjate que de nuevo la defensa del I área. ha rematat, Luego es un, pero fíjate ha rematat com de de remate en el punto de penalti d'esperó. sin estar acosado por ni un solo futbolista del Real Madrid. No, és que no hi ha ningú que la tossigui. Ha rematat sol, a plaer. Es que Pam. permite dos pases consecutivos. Hauré reaccionat, haurà sigut raro el vídeo perquè segurament posarà 0-1 i jo hauré trigat en reaccionar. Però bueno, aquestes coses ja les polirem. Ahí va la línea. Rodrigo que arrenca un córner i jo que me'n vaig a buscar el sopar, amb el vostre permís. Aplausos para Rodrigo. Que I quan torni segur que hauran empatat, però bueno, El Real Madrid pregarem perquè no sigui així. demandando Bé, les aletes de pollastre encara no estan fetes, catxalonistes, per tant, tenim una mica més de treva pelota Fran. perquè tinguem llest el sopar, tot i que crec que he d'ajustar el timer. Ara vinc, ara torno altre cop. Fallos tècnics. Li he cardat 10 minuts més al temporitzador perquè he vist les aletes lleugerament tendretes, cuina amb air fryer a Can Millennium Max, i tenim aquí una falta bastant perillosa Vilio le ha llamado a grito. a favor del Real Madrid. Brian Zaragoza. A la dreta de la frontal de l'àrea, Arda Güler la picarà. Hombres pone la pelota para Radu. Molt bé, Radu, Puño Radu. contundent. Despeje. García. Fran García, que és un lateral molt justet, Balón a i no ha arribat Rodrigo. el terreno de juego. Será saque de banda para I aquí veiem aquest gol. por la repetición. No hi havia cap tipus de fora de joc. Todavía fuera de juego. Todo muy cómodo. Estaba Álvaro Carrera. És que Más no li ha suposat molta dificultat marcar al Celta. supera los dos puntas, luego otro que supera No ha sigut una acció, com deia, d'un centro tens, d'una rematada a boca de canó, allò que diguis. Ha anat molt ajustada, això sí, però és que ha rematat sol. ahí Mbappé molt lluny de la porteria, ha de venir a buscar la pilota pràcticament a 10 metres de l'àrea, al terreno del Madrid. i ara el Celta ho té molt clar. Equilibra en el 1 contra 1 Rodrigo. Arda. El guió de la primera part, replegadets, perfil baix, o sigui, bloc baix, Ganó a Mel- rellisca... No, home, no! Atención a Radu que no va a Córner, i força el córner. faltó comunicación ahí. Sí, ha faltat comunicació aquí. Mbappé se ha resbalado y se ha podido hacer daño. S'ha fet mal Mbappé perquè ha relliscat, sol. Leana. Alguna Starfelt i Radu no s'han entès. Bueno, s'han parlat y va a sacar i els hi han regalat un córner perillosíssim al Madrid. que
El marcador aquest que tinc aquí igual em fa una mica d'espoiler de tant en tant. Pues debe ser Bellingham amb sang a la cella, comenten. Borja Iglesias. Si el Real Madrid tiene esos desajustes defensivos contra un equipo como el City el próximo miércoles. Bueno, puede ser terrible. Clar, és que és això. Muy seriamente porque al centro Esperem que sí, esperem que el City no probablemente un equipo de más campanillas. trontolli. Que ha llegado tarde. Que bé, que havia sortit el Celta. Iglesias que se la Que va a bé. jugar. Midió esta vez muy bien, recorta. Que bé ho ha fet Borja Iglesias. Està jugant molt bé Borja Iglesias. Avui li falta el gol, se'l mereix. Doncs això, esperem que el City no Por dentro Carreira. trontolli i demostri que és un dels grans Europa favorits de la Champions i pugui fer un resultat contundent aquí al Bernabéu, perquè seria bona notícia. Descarga rápida. Però el Madrid ha d'espavilar, que espavilarà, no en tinc cap dubte. Difícil que con Arturino. Per què frena ara? ¿Por qué ha entrado sin pedir permiso? Sí, se la ha puesto dentro del campo. O sea, ha entrado sin És que, de veritat, moviéndose aquest dentro. tio que es pensa que pot fer el que li doni la gana, Vamos, un poquito tiquismiquis, ¿no? El formalismo, ¿no? tiquismiquis, bueno, digue-li com vulguis, digue-li tiquismiquis, digue-li que ha de respectar les normes. Borja Iglesias. Si hi ha un protocol, doncs hi ha un protocol. Si te'l saltes, A pues, mí no me gustan los árbitros tan, entre comillas, que tomen estas decisiones tan reglamentistas. Los árbitros siempre... Y no- reglamentàries, correcte. El reglament indica això, doncs és groga. És el que hi ha. Aprèn-te el reglament. És com ahir perjudica nada en Bartra una situación como esa. amb el penal. Oh, és que me rebota a mi primero. Perquè no saps que no t'eximeix de penal que et reboti a tu, si tens la mà en posició antinatural. Doncs aquí el mateix. Que entra sense demanar permís, doncs és groga. Y con el cuarto árbitro, además. El balón que le vaya. Hola, groga. Atención a la Home. jugada. Hay una cartulina amarilla para Fran y creo que es para Fran, pero se ha librado de la misma. Álvaro Carreras. Carreras claramente, Home. porque la entrada de Álvaro Carreras había estado muy mal medida. Lo de Borja empieza a ser un recital, ¿eh? Esta es la que se gana Fran García al interrumpir una. Pues jugada Carreras s'ha salvat i era una groga de manual, eh? y de- Què, Fran García s'ha marcat un aragujo, no? De lo que te digo. interpretación, És que de veritat. Pero ya sabes que prometedora, las pero bueno, salvas. sí, Exacte, ja saps que la tens. tienes que ser mucho más conservador. Has de medir. Los balones divididos. Sabe Alonso, pero se lo va Low IQ, eh? a jugar con uno menos, aunque el Madrid Low IQ player, no es posible. Pero claro, low IQ player. Queda molt i acabaran guanyant, No eh? ha protestado ni desde la grada. Nada. El Vinícius aixecant la grada, esperonant a la... lo ha hecho tantas veces en el Bernabéu. Està demanant groga, amb certa raó, perquè quan ha robat la pilota l'han agafat de la samarreta i li podrien treure perfectament groga al defensa del Celta. Cierto de que Estaba pidiendo amarilla en el inicio de la jugada, dice que había sufrido un agarrón, se estaban Sí, l'han estirat de la samarreta. Té tota la raó. no pasó nada. Y digo que Se li està complicant el partit a l'àrbitre. Claro, si uno tira de la historia Nah, això ho acaba guanyant 1-3, con claríssimament. pelota parcial en el marcador. Juega la pelota Rodrigo. Però han d'espavilar, han d'espavilar. Quiere ir, conduce. El balón sale suelto. És que ara comencen els rebots, que els beneficien. Lo intentó. Aquests rebots portaran segurament en algun moment en algun penal tonto, per mans, o ja veuràs. Puede que mete el pase por abajo. Bé, de moment bé. Starfel. Gran partido Starfel, por cierto. De moment bé. Depende a veces de la posición Però para jo insisteixo recibir y que ara estem amb aquell mood Lo va a intentar a Fede Valverde en el centro. que només per empenta el Madrid aconsegueix l'empat abans del 70. Vuelve al corazón del área, balón fuera. Si això segueix així i no s'atempera l'ambient, el Madrid acabarà guanyant. ahora, lógicamente, Xavi está ahí. Perquè és el terreny amb el que millor es mouen. Per molt que estiguin amb un menys, Vamos a ver. a la zona del lateral. el Madrid és l'èpica aquesta. Es que sí, Rodrigo de Milán. És acollonant com sembla que juguin millor amb un menys. A la espalda. un poquito de desborde en alguna jugada que hizo un poquito Juglar per Brian Zaragoza i Rueda per... Ah, no, és Rueda per Brian Zaragoza Entran en el partido. i Juglar per Mingueza, que ha tingut un partit no dolent, tampoc, però ha tingut partits millors al bo de l'Òscar. Lleva un golpe en la cara. Dice el colegiado que sí, Sí. pero ha parado. Y el público se va a echar en Aquí ha sigut... por la protesta. És que Xavi Alonso és burro. Álvaro Carrera. Xavi Alonso és burro. Ah, mira. ¿Qué pasa? Hay un roce ahora mismo en la cara. Y És que això no és un roce, Álvaro, és que li ha donat, de veritat. Queda un quart d'hora. És molt llarg, això, però queda un quart d'hora Ensanchar todo el i campo. lo ha hecho muy bien durante tenen motius de sobres com per ahora se la quita de encima. O sea, per aguantar bé. está teniendo peor la pelota contra 10 que contra 11, es curioso. Pues arranca ese balón largo. Atención, Kylian Mbappé. Se queda solo. Kylian Quin golaç. Vaselina. Uh,
Pensava que anava dins, eh? Pensava que anava dins. Se mete la cabeza dentro de la camiseta porque no termina de creerse No era senzill de rematar, això, eh? Amb tanta velocitat. Con dos nueves ahí, mete centros laterales también. No era fàcil de definir, perquè amb tanta velocitat el més fàcil és que et passis de potència, que és el que ha passat. Però la jugada era per colar-lo, eh? Las dos situaciones más claras han sido la ruptura de Vinicius y la de Mbappé. del Celta lo que tiene que mostrar esa personalidad. Ahora Que sí bé. está haciendo lo que ha hecho. Molt bé han sortit ara. Molt bé. El equipo de Giral de atención que está solo Javier maniobra de Ferran para jugar sobre Ilais Moriba, pelota. No era Borja, aquest? Molt bé. Pero está muy atento Thibaut Courtois. Y la salva. I la salva. Sí. Sí, pero Pero ahí sí estuvo lo que tenía que hacer Courtois. Sí, no, ha fet un Joan Garcia aquí. Els porters han de sortir Ferran se presenta. de la porteria. Antes sí ha habido una que ha salido mal. La posición de Avanceu. llega la ayuda de Biliot. Sense por? No. Meter en el área. Sí, demà et pitarà això. Que se levante. Vinicius, va, tio. Que se levante Vinicius. És que de veritat és el que li perd, eh? esto es lo que te digo, yo creo que se tira tarde. Clar. Que, mira, lo vamos a ver ahora. ¿Ves? Hay un leve Però és que no hay nada, Álvaro. en ese momento al suelo, yo creo que les Que no hi ha res, no hi ha falta. Ni contacto ni nada. Se'm fot molt dels nervis, això. El colegiado que estaba en Contacte no és igual a falta. podía seguir y que se ha ido al suelo. Hay un ligero contacto, correcte. És a dir, no hi ha res. Iba buscando atención a Ferran a Jugla. Madrid al límite. Si és que em treu de polleguera que a més, Que acaba de tirar un desmarque. apel·lin a la picaresca aquesta de dir és que no hi ha cap tipus de falta aquí. Valverde. Con la Se tira tarde, és que no s'ha de tirar, no és falta. pelota frontal del área. Aneu a pel segon, Cara, Carreira No us deixeu pressionar d'aquesta forma. hacia el guardameta. creciendo. Molt bé, la pressió. Vinga, Moriba. Balón. Bé. Bona falta. Bona groga. Bé, aquí ha estat bé. Necessària. Esa entrada a razón del área, despeja nuevamente la defensa, aparece Fede Valverde, la ha jugado para Rüdiger, despeja, llega el disparo arriba. És que, Por parte de Fede Valverde. és que no sap fer una altra cosa. És que és espectacular, lo d'aquest tio. Partido No sap fer una altra puta cosa. jugador del Santiago Bernabéu. Y el Madrid Aquí, bum! I amb sort, una de cada 30 pilotes va dins. Fede Valverde funciona així. I així el tenen idolatrat. I que així sigui, eh? Para Fran Beltrán, para darle, bueno, Els jugadors de qualitat de veritat de tres equips. Jugador también de excelente. contaminado por Fran Beltrán amb el dorsal 8 entra en substitució de... tenga la tranquilidad para volver a saber, a recordar que están en superioridad. Roman. Probablemente tienen más capacidad para hilvanar jugada. Ojo, que és perillós, eh? Kylian Mbappé buscando zona de remate. No, home, no. Mbappé no puede armar el golpe. No, home, no. Cierran perfectamente el camino. Massa desesperat encara queda. Encara queda temps. La vuelve a Esta és bona. Puede ser buena. Gonzalo. ¡Fuera! L'he vist dins. En pases desde que está el Madrid. L'he vist dins, eh? L'he vist dins. Portería para Esta el era Celta. muy buena. Que estarà claríssima. De Tchouaméni, que bien se... Thiago Aspas. Vinga, va. Iago Aspas esperonant els seus. Fútbol. Intentando volver A veure quan afegeixen. desde los últimos minutos. 5 minutos de tiempo. 5. Hay mucha fatiga ya en el Madrid, como es normal, han hecho un esfuerzo. Vinga, va. 5 minuts d'aguantar. Que le han dado todo desde que se quedan Dóna-la? con un jugador menos, poniendo- No, home, no, però dóna-la aquí baix. Javi Rueda que Bueno, no està malament. Sempre que quan mantinguem la possessió, no sé ni qui dic ja. Se desespera con unos gestos. Los mejores desplazamientos. Va, ja ha passat un minut. 4, en queden 4. Cartulina amarilla, Carreras por la protesta. Hizo gestos ahí protestando. I vermella. Madre mía, algo le ha dicho Què fa? muy grave. Ha tenido que ser Álvaro Carreras porque otra más, otra amarilla por el camino. Amb dos collons l'àrbitre, eh? Bueno, Amb dos collons. pero Amb dos collons, clar que sí, l'aplaudeixo. es evidente que Otra más. Ara, aquest anirà a la nevera, eh? en el acta En el acta nos lo dirá, enteraremos de qué ha dicho. L'acte serà maca, sí. Por los gestos claros. Personalitat. Después de los gestos, Álvaro Ara, aquest ja no pita un partit d'alt nivell mai més, eh? algo muy contundente. Y ahora va contra el cuarto árbitro. Roja, ¿para quién? Una altra vermella Sí, para Xavi Alonso. per Xavi Alonso. Que ha salido desde el banquillo. Pot ser? No se'n va. S'està liant, eh? És que clar, és que a veure, Tono, no sé si. No, yo creo que era Ceballos, ¿no? Sí, sí. és que clar. El Madrid ha caigut a la trampa, Se queda también junto a... estan desesperats i trauran l'empat igual. Va
terminar con 9 el Real Madrid. Passa que un ha trampat. No sé si la saca roja directa, ¿no? O sea, que no sé. Sí. Me parece que esa. No, yo no creo que ha sido segunda amarilla. No sé si ha sido segunda Hendrik. Atención todavía, que todavía el Celta lo va a intentar. Aparece, se queda frenado. Recorta Javi Rueda. Javi Rueda que la deja en corto. Yago Aspas que puede llegar a la dejada perfecta. Todavía el recorte. ¡Vamos! 0-2, vamos! Vamos! Buah. Primera reacció del canal, talismà, catalonisme. La cara de Xavi Alonso i de Courtois, que és un poema. Para terminar marcando este 0-2 que ya dice definitivamente que el Celta se va a llevar los 3 puntos y que I el Barça 4. Bellingham, que tampoc s'ho creu. su visita al Santiago Bernabéu. El Carreras Aquí no hi ha fora de joc, aquí tampoc. partido está en cuadro en defensa. Aquí tampoc, aquí tampoc. Es una mucha superioridad el Celta, pero desde Qué luego bé. el paso salido dio Que bé, que bé, que bé. de que él no se iba a apretar de que no tienen sus más y sus menos. Ojo, Javi Rueda que se lleva ojo, la pelota, todavía ojo, tiene que no Javi caigui el Rueda, tercer. 3 para Ojo que no caigui el tercer. esfuerzo. El balón que le va a llegar a Yago Aspas. Serà molt demanar? Contra Rüdiger. Le va a encarar, se va hacia adentro, mete la Nah. pelota, intenta el segundo palo. Està bé, està bé, està bé. O balón para Està bé, està bé. Ben intentat. Va a tener una oportunidad, Toño, en- Se m'ha caigut inclús el coixí. Me cago en Déu. Va buscando la Vamos! Vinicius dentro del área, Bueno, i ara començaran que si Negreira, que si tal, que si qual. Molta personalitat de l'àrbitre, molt i molt bé. difícil que el Real Madrid consiga la pelota, que el Celta No, hombre, además no el quiere partido ni otra cosa más que Pita ja. Exacte. Yago Aspas intentando sorprender a Upa. desde lejos. Ah, no, encara no ha pitat, no ha pitat. 5 segons, ara sí. Encuentro. Atención a la sorpresa. El Real Madrid va a perder en el San Personalitat, clar que sí. Aplaudeixo aquest àrbitre. y además pierde a Militao, supongo que va a ser Molt bé. Molt i molt bé. con sanciones Talismà. para los Catalonisme talismà. Primera reacció del canal. Havia de ser pues, la verdad que una derrota del Madrid contra el Celta. daño para el equipo de Xavi Alonso y Bueno, vamos y a ver debería si dejar- todavía Sortit tota la banqueta del Madrid en tromba per parlar amb l'àrbitre. Ara ja no teniu res a fer. Difícil, los gigantes están muy calientes, pero solo pueden empeorar la És situación. el que hi ha, fill meu, ja s'ha acabat, no pots fer res. Doncs això, catalonistes. Aquest que veieu aquí és el primer resultat d'una, no transmissió com a tal, sinó d'una reacció a un partit del Madrid, així que talismans, ho seguirem fent a partir d'ara. Siempre confié. La veritat és que el Celta ha fet un partit molt seriós. Ha tingut certs dubtes als 10 minuts d'expulsar Fran García, perquè hi ha hagut aquest moment de mood madridista, no? De l'espíritu de Juanito, d'apretar i intentar capgirar el marcador, però se li ha anat la olla amb una acció d'Álvaro Carreras que li hauria dit alguna greu a l'àrbitre perquè l'ha expulsat, crec que en vermella directa. I res, els 3 punts que se'ls endú el Celta, que ens fa un favor. El Barça 4 ja de lideratge respecte al seu principal rival i encara per veure el clàssic a l'Spotify, per tant, podria ser un avantatge que s'amplifiqués si tot seguís així, amb aquesta dinàmica. Positiva pel Barça i negativa pel Madrid. Com dic, si s'ampliés a l'Spotify ens n'aniríem a 7 punts. Així que cap de setmana rodó, perquè ahir també va caure l'Atlètic de Madrid. I això, cap de setmana rodó i a gaudir-ho. A gaudir-ho, que demà és festa i s'ha de celebrar. Així que res, catalonistes, deixeu-me en comentaris si us ha agradat aquesta reacció, si us agradaria que en fes més, i encara que no us agradi en faré, perquè veient l'èxit de la jugada i continuarem. Rebenteu el botó de like, que s'ho mereix, i subscriviu-vos, que s'ho mereix encara més, i fins a la propera. Però, com sempre, visca el Barça en català!